70 artistes menors de 35 anys exposen aquests dies al Centre Cívic Guinardó en el marc del festival Street Art. En Gianmarco Nessun és un fotoperiodista italià que amb la seva obra vol denunciar la situació dels migrants que arriben a Europa a través del Mediterrani. Agradezco mucho el Casal del Guinardó y el festival por dar la posibilidad a artistas jóvenes de poder exponer, denunciar y también hablar de nuestro proyecto. La mostra és la part més visible del festival, però no l'única. També s'hi duen a terme diferents actuacions i tallers relacionats amb l'art, com aquest de modelatge ceràmic per plaques. I és que una de les vocacions del certamen és unir diverses disciplines artístiques. Ens dona a nosaltres eines i ens dona l'oportunitat de trobar-nos amb tots els artistes que estan fent diferents coses. Jo crec que això no té preu. L'experimentació és un altre element característic de l'Strip Art. La companyia Catarsis hi presentarà un espectacle teatral amb què vol experimentar els límits de la interacció amb el públic. Es un poco provocar al público. O sea, hemos usado un poco una tapadera para ver qué provoca al público y luego queremos documentar lo que les ha parecido y tal. Un dels objectius de l'Strip Art és servir d'entrada als circuits expositius de la ciutat. Per això compten amb una sèrie de col·laboradors vinculats al circuit professional que aprofiten el festival per descobrir nous talents.